Amics i amigues, aquí teniu la samarreta que estrenem avui. Un foc produeix un altre foc. També s'ha sentit dir una altra versió, un foc encén un altre foc. És una de les frases més famoses del pare Francesc Coll, del pare Coll. I l'estrenem a on? Doncs aquí, al convent de Sant Domènec, on va estar durant un temps el pare Coll. I va ser-hi des de l'any 1831, en el qual hi va professar com a frare dominic, fins al 1835, moment de l'exclaustració. I aquí, aquesta làpida, que està aquí al convent de Sant Domènec, a l'entrada, a la façana de l'església, de l'aula magna, posa: fou gran en la humilitat, ric en la pobresa, paraula de foc inextingible per la caritat, net de cor, estimat de Déu i dels homes. Aquest és un fragment d'aquesta làpida del pare Coll que ens serveix per estrenar aquesta guapa samarreta. Un foc produeix un altre foc, de Francesc Coll, una de les seves frases mítiques, i que serveix per promocionar la meva biografia. Aquí la teniu, Sant Francesc Coll, apòstol de l'Evangeli de la col·lecció Sants i Santes del Centre Pastoral Litúrgica, en un lloc fantàstic amb una vista impressionant de la catedral de Girona. Amics i amigues, espero que us agradi el meu llibre, el meu llibret, Sant Francesc Coll, apòstol de l'Evangeli.